Hola família! Bé, ja tornem a estar fent una experiència des de l'altra llibreria una miqueta diferent, una mica així mediàtica o digital o com li vulgueu dir. El fet és que avui, dia 23 de juliol, fem la festa o la fira del llibre d'estiu. No li dic per dir fira del llibre d'estiu perquè crec que és el nom que s'escau més a la festa que estem celebrant o creant avui. Hem volgut, des de l'altra llibreria, conjuntament amb diferents autors, parlar de llibres de cultura popular i tradicional. Sabem que no tenim massa espai per parlar-ne, per tant, aprofitarem aquest canal de l'altra llibreria per, durant el dia d'avui, donar-vos diferents càpsules, una cada hora, a la qual us parlarem una miqueta de diferents temàtiques de llibres de cultura popular i tradicional, i els autors, alguns dels autors que ens faran arribar els seus vídeos explicant la llibre. De fet, si dieu, ostres, com puc fer perquè recordar-me cada hora de connectar-me? Doncs repetiu, us subscriviu al nostre canal, hi ha una cosa que posa alarma i us anaran arribant avisos al mòbil. Ostres, que totes les hores no hi seré? No patiu. Podeu anar veient durant tota la setmana més i endavant els vídeos mica en mica. I si us fa gràcia també estar en directe, al final d'aquest vídeo veureu tota la programació en totes les hores. I de fet, ara comencem amb dos llibres, el llibre de la Mel i el llibre del Corpus, dos llibres de temàtiques molt diferents, però que els hem unit en aquesta hora. Perquè són de la mateixa editorial, de l'editorial que ens edita el calendari de l'Ermità. I doncs en aquesta proposta de dos llibres també ens servirà per parlar de dues de les grans àrees de treball de l'altra llibreria. Per un costat, el tema de les festes, d'algunes activitats festives, de parlar de festes com la Passió de Cervera, o el tema del Corpus, com esdevindrà amb aquest llibre, i per l'altre el que és oficis i arquitectura tradicional. En aquest punt, en temes d'oficis i arquitectura tradicional, la llibreria té un bon volum, tant de novetats com de coses més antigues, i em permetreu que abans de donar veu a Fra Valentí Serra de Manresa us en faci un petit tastet d'alguns dels llibres que podrem trobar a l'altra llibreria. Mireu, ja que Fra Valentí ens parlarà de la Mel, jo us volia presentar l'Apicultura tradicional de la Conca de Barberà, un llibre que el que ens parlarà és dels oficis d'apicultura i explotar aquesta arna antiga que hi ha a la fotografia, com es feia en tot plegat. Amb Fra Valentí ja veureu que també parlarem d'oficis tot plegat. Clàssics dins del món dels oficis, eines i feines de pagès. És una col·lecció molt interessant, que trobeu eines i feines del pagès, els oficis, vestir, tot plegat. Una col·lecció interessantíssima. És molt divulgativa, amb moltes fotografies, dibuixos. I en aquest cas em va agradar molt perquè, a part de les típiques eines de l'hort, doncs trobàvem temes del cereal, temes de l'oliva i tot plegat. Curiosament, parlant d'arquitectura tradicional, una novetat que m'ha arribat de rebot. Tècniques constructives per a pedra seca. Hi ha un llibre molt xulo també d'arquitectura tradicional, que és un manual pensat pels que vulgueu reformar casa vostra. I aquest m'ha agradat perquè, tot i que és una traducció d'un llibre francès, ens parla per primera vegada del primer llibre que tinc que ens dona eines per treballar i fer paret de pedra seca. Penseu que la tècnica de construcció de pedra seca és patrimoni de cultura de la humanitat, per tant és interessant aquest tipus de llibres. També trobarem, després de la meva petita breu o llarga explicació, a part del llibre de la Mel, tot seguit tindreu l'Amadeu Carbó, que ens porta a parlar de la novetat d'enguany que ha sigut espectacular, que us l'ensenyo molt ràpidament, però ell us parlarà una miqueta més bé, que és el llibre del Corpus. Una molt bona feina, molt divulgativa i molt ben treballada,
en la que fa molta força a parlar del Corpus de Barcelona com potser al principi de moltes de les nostres festes. Però bueno, com que l'Amadeu ja en parlarà, no us avanço més. A l'altra llibreria trobareu coses tan clàssiques com aquest. Festes i tradicions d'en Valeri Serra i Boldú. O coses tan desconegudes com Festa Popular, Territori i Educació. Un recull de ponències de la Universitat de València, molt interessant, en la que hi ha molta gent d'aquí del Principat que hi col·labora, en Salvador Palomar i entre d'altres, i s'expliquen diferents propostes que s'han fet a l'entorn de l'educació i la festa popular. També recomanar-vos molt, ja que parlàvem de festes, de la reedició del calendari de llegendes, costums i festes tradicionals catalanes de la Valeri Capmany. Una reedició molt feta amb molt de carinyo, són 2 volums, i que us poden apropar molt a lo que és sobretot la Barcelona i les seves festes, però també ens de forma directa o indirecta a altres llocs de Catalunya. De festes i d'arquitectura tradicional us podria anar traient moltíssimes coses, però com que no es tracta que xerri només jo, benvinguts a les càpsules de la Tradillibreria i ara mateix us deixo a continuació amb el vídeo de Fra Valentí Serra amb el llibre de la Mel i tot seguit enganxadíssim trobareu el del Corpus a través de l'Amadeu Carbó. Recordeu que a les dues l'imaginari popular, llegendes, 2 propostes, en aquest cas molt desconegudes. Que gaudiu de la festa del llibre d'estiu. L'abellaire o l'apicultor ha de seguir un calendari que li marca les tasques a realitzar per tenir cura dels ruscos i de les abelles. Normalment les abelles es desvetllen en començar l'any, en el temps de gener, en què comença a florir l'ametller i la ravenissa, que ajuda a revitalitzar la vida dels ruscos i de les abelles i en fan una mel excel·lent, sobretot si no fa fred, en què poden florir aquests arbres i plantes. Ja ho diu un adagi català, gener sense gel, any de mel. Vol dir que si fa un bon temps es desvetlla la natura, es desvetllen les abelles i aleshores, entorn de la festa de Sant Ponç, que és l'11 de març, hi ha la festa de la mel, que és la millor mel de l'any, tot i que també és bona la mel de la tardor, la Sant Miquel bona mel, que és quan les abelles han fet la libació de les plantes estiuenques i tardorals i és ja una mel més reposada i també molt excel·lent. M'agrada passejar pels carrers de la Barcelona Vella i imaginar-me la seva quotidianitat. Però sobretot m'agrada imaginar-me com devien ser les processons del Corpus. Magnífiques, esplendoroses, la festa de les festes, una festassa a Barcelona.
M'agrada imaginar-me com els gegants obrien la comitiva i tothom a banda i banda de carrer expectants, tirant pètals de ginesta. La ginesta, el color groc, el color del corpus. Després, les bèsties i els balls populars. I tothom fent gatzara pels carrers. Els gremials, les corporacions i els gremis i les confraries perfectament ordenades, en filera, doncs també participant a la processó. Les parròquies, les basíliques, les ordres religioses perfectament endreçades. Al final, com una gran apoteosi, la custòdia entronitzada en el tron del rei Martí. I finalment, al final de tot, quan ja ha passat la custòdia, a darrere del tot, queda el poble en festa. I tot això ha quedat recollit en documentacions municipals. I tot això ho recollim també en el llibre Corpus, la festa de les festes, que ha escrit i que ha publicat Edicions Morera dins la col·lecció de l'Ermità, el número 10 ja de la col·lecció. Espero que us agradi. Adéu! Bé, la primera experiència de càpsula ja l'heu tingut aquí posada. Aprofito l'avinentesa per avisar-vos que, si voleu, hem engegat un concurs a les xarxes, sí, a l'Instagram, al Facebook i al Twitter de la Tradillibreria, a @tradillibreria. Què passa? Que sempre que algú em demana sobre la llibreria o em fan una entrevista em demanen però per què aquesta especialització? Per què llibres de cultura tradicional? Doncs, aprofitant aquesta festa del llibre d'estiu, jo us demano que em feu minivídeos explicant per què compreu llibres de cultura tradicional. Penseu a penjar-ho a la vostra xarxa, on sigui, m'etiqueteu amb @tradillibreria i a partir d'aquí, el qui aconsegueixi més m'agrades tindrà el Tradimic. Què és el Tradimic? Doncs res més ni res menys que un carnet d'amics de la Tradillibreria. Vinga, seguim!